Hola a tothom, avui he volgut fer un petit vídeo de multijugador del Titanfall 2. Em sembla que és un joc que està passant força desapercebut, però és, per mi, excel·lent. Bastant superior a altres com Call of Duty o similars. Okay, pilots, let's get this job done. En aquest mode de joc començarem com a pilots, els rivals també, i l'objectiu és arribar a una sèrie de punts per assegurar la victòria. El cas és que els punts ens els donen tant matar enemics, són 5 punts si matem un pilot, com matar uns minions, que una sèrie de personatges que té la màquina, com matar titans, enemics també. Com més matem, més omplirem la barra de baix a l'esquerra, aquest cercle que s'ha vist, ara ha desaparegut a l'igot. Però veieu, 14% pel meu Titan, en quan arribi a omplir la barra, doncs evidentment podré demanar que m'enviï el Titan i comença una segona part, diguem, del multijugador. Que és quan la gent comença a tenir Titans i les lluites, el combat canvia bastant. Una de les particularitats de la saga és el tema del parkour. És a dir, sprint, caminar per les parets, doble salt, etc. És un joc que requereix moviments molt ràpids i així es nota. A diferents arquetips de jugador, en funció d'arma que vulguem utilitzar, francotiradors, automàtiques, semiautomàtiques, pistoles, hi ha de tot. Això, en aquest sentit, és bastant estàndard. I una altra cosa que podem triar, evidentment, és el Titan. El tipus de Titan que... catxis. El tipus de Titan que podem utilitzar. Hi ha 5 Titans diferents i cadascú té unes característiques diferents. Hi ha alguns que són molt més àgils que altres, altres que són més tipus tank. Bé, això, cadascú té la seva forma de jugar. El joc potser s'hauria d'equilibrar un pèl més amb alguns aspectes. Principalment amb el tema dels Titans. Hi ha algun que es fa servir bastant més que els altres, però bueno, jo crec que tot arribarà, i tot i així no es veuen desequilibris flagrants ara mateix. A l'hora de triar els nostres loadouts, podem triar alguna de les habilitats especials. Per exemple, la que jo porto ara mateix és l'invisible. Pots fer-te invisible cada X temps. Tenim un Titan. Opa! Un cop estem morts, podem, si tenim Titan, aparèixer directament amb ell. I així no hem de demanar-lo. Els Titans tenen múltiples habilitats. Quan un Titan mor, o se li puja un enemic, se li roba les piles. Les piles serveixen per posar-la en un altre Titan aliat, o en el nostre propi, i tenir escut extra. I afegir un component estratègic al tema dels Titans, perquè un soldat pot ser molt efectiu al treure-li les bateries a un enemic i després donar-se-les a un aliat, i pot canviar el curs d'una batalla. Multiple locks with 40 minutes. Warning, enemy pilot attacking. Warning, multiple enemy pilots attacking. Fireable wall A.
tío, tenim molt. De la màquina que estan aquí per, bueno, serveixen sobretot perquè l'equip que va per davant no pugui baixar el ritme de la partida i que l'equip rival no aconsegueixi titans, perquè matant aquests bitxos aconsegueixes punts, no tants com matant una persona, però sí uns quants, i sobretot aconsegueixes que el marcador, la compta enrere del titan, avanci. Això que he tirat és una habilitat que es carrega igual que el titan, i a partir de cert percentatge d'avançar del titan pots utilitzar-se això. En aquest cas el que tinc és una espècie de robots que persegueixen. Ui. Jo pura feina, tios. Com a secundària es pot triar de vegades, es pot triar una armes anti-titans o pistoles. Depèn de la classe, tinc algunes classes que tenen. I també es pot, quan demanes el titan, si li cau a sobre d'un enemic, fa molt de mal. Vinga, puja. Molt fotut. És molt poquet, això fins i tot si ens maten, bitxos de la màquina ens podrien donar la volta. Veig, punts. Hi ha alguns bitxos d'aquests Reapers, són molt xungos. Molt xungos. Donen tants punts com matar un jugador. És que donen molt pel sac. Costen molt de matar i foten molta canya. Només surten cap al tram final de la partida. S'ha vist allà, ara no m'ho veig. Aquest titan, un amic, està en autotitan, vol dir que el seu pilot no hi és, i el robot va solet. Ui!
podia demanar un Titan, potser és un molt bon. Enviat allà, aviam si... Ultra! No! Hem perdut per dos punts. Mare meva. Vale, quan acaba el... Quan acaba la partida, els perdedors tenen l'oportunitat de fotre cap en una nau i els guanyadors d'impedir-ho. No, em sembla que no porta res més que els puntets que puguis fer i això, i potser una mica d'experiència en el recompte final. Però veieu allà aquell indicador que diu que a 100 metres hi ha un... No, no, que vindrà. Ui! Bé, doncs, com podem veure, és un multiplayer bastant frenètic, però la veritat és que és molt, molt divertit, i si esteu buscant un shooter desenfadat, no cal tampoc entrar en equip per passar-s'ho bé, i, bueno, voleu matar estonetes sense pensar gaire. Si esteu pensant en agafar el Call of Duty Infinite Warfare, jo abans us recomanaria que féssiu una ullada al Titanfall. Segurament el podeu trobar inclús més barat, i jo penso que al final de tot és una millor experiència d'això. Així doncs, fins la propera, espero veure-us per aquí. Recordo